Hola, bona, soc la Sílvia, d'Immobiliària Espígol. Bueno, ara estem en una altra casa a punt d'acabar. Us explico, aquí tenim la part del menjador, us explicava abans, hem de preparar la preinstal·lació per ficar-hi el llarg de foc i la preinstal·lació de l'aigua. I després la preinstal·lació per ficar-hi estic d'aire condicionat. I com veieu, també tot el quant va de punts de llums ha vingut el client i s'ho ha personalitzat. Com veieu, està a punt de ficar-hi ulls de bou i tal. Tant els ulls de bou com els endolls. Tot s'ho ha personalitzat. Ens anem a la cuina, aquí tens la cuina, aquí tens la barra. Aquí volem 30 centímetres per poder-hi menjar-hi 3 persones. Per poder-hi posar-hi 3 tamborets. Entrem aquí, aquí tens els cassolers, aquí sota, tindries els cassolers i per posar-hi els coberts, el rentaplats, la vitro i la campana empotrada. Aquí tindries la nevera i aquí tindries el forn i microones. Ens anirien aquí, tindries el bany amb porta corredera i amb plat de dutxa. I aquí tindríem l'habitació de baix. Pujaríem a la part de dalt, escales amples, preparat també per ficar-hi un estic d'aire condicionat. Pujaríem i aquí ens aniríem a 3 habitacions. 3 habitacions, terra porcel·lani de color crema, però tens molts de models per escollir. I entraríem aquí i tindries una habitació doble. Doble amb el pernari, l'armari empotrat. Terra radiant, tota la casa. Parador de temperatura independent, tant a dalt a baix i porter, a dalt a baix independent. Una altra habitació doble. I pot anar-hi un llit individual, un llit de matrimoni, també preparat aquí per anar-hi a l'armari. Aquí tindries un bany complet amb el seu moble, per posar-hi les tovalloles i la banyera, que en aquest cas el client ha volgut banyera. Tens l'opció de fer-hi plat de dutxa, amb el seu mirall corresponent. I entraríem aquí i tindries l'habitació de matrimoni. L'habitació de matrimoni, aquí tindries el llit i aquí estaria preparat per anar-hi un vestidor en forma d'L. Vestidor aquí en forma d'L. I aquí tindries el bany en plat de dutxa. I, per exemple, aquest client ens ha dit vull 2 picos independents amb el seu moble. S'ho ha personalitzat totalment al seu gust. I el moble també. I aquí tindries el plat de dutxa. I la rajola, que ha vingut, ens ha dit vull aquesta rajola aquí i l'altra rajola a l'altre costat. I aquí sortiríem al balcó i podries ficar-hi 2 butaques. I bueno, moltes gràcies, estem a la nostra web i estem a la vostra disposició.